Molt bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí i també als que esteu en l'emissió en directe a YouTube. Ara la directora general d'Innovació, Recerca i Cultura Digital, senyora Mar Camacho, farà la presentació d'aquest webinar de la professora Catherine Riley, que és experta internacional que ha col·laborat i assessorat docents, xarxes educatives i institucions d'arreu del món. Pel nostre equip, el Servei d'Èxit Educatiu i Noves Oportunitats, és un honor comptar amb ella perquè és per primer cop a Catalunya i compartir amb tota la nostra comunitat educativa significats i valors que construeixen una cultura escolar positiva i, sobretot, amb possibilitats d'èxit per tothom, com és el cas del concepte pertinença, sentiment de pertinença, que cal fer molt visible i molt especialment en aquests moments. Per tant, passo la paraula a la directora general, senyora Mar Camacho. Gràcies. Gràcies, Begoña. Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, agrair a l'equip del Servei d'Èxit Educatiu i Noves Oportunitats tot l'esforç que em consta que s'ha treballat molt per preparar aquest webinar i felicitar-los d'avançada per l'èxit que ja ha tingut i que segur que no serà el primer, sinó el primer de molts. En aquest sentit, felicitats a tot l'equip. Bé, concebre els centres educatius com organitzacions que aprenen afecta el nucli pedagògic, metodològic i organitzatiu. Aquesta visió no és possible sense un lideratge enfocat a l'aprenentatge i a una autonomia de centre enfocada a la millora dels aprenentatges de tots els aprenents, on els aprenents són també els mestres. Si volem resultats diferents, haurem de conèixer i posar en pràctica idees diferents. Si volem que els nostres nens i joves, les nostres famílies, tinguin la millor experiència escolar, caldrà que les organitzacions educatives mantinguin sempre la curiositat i la col·laboració entre els docents, necessàries per aprendre els uns als altres i també dels experts. Els educadors que col·laboren, reflexionen junts i cooperen donen suport a l'aprenentatge en xarxa i es fan corresponsables de la transformació educativa que es precisa a nivell global. La transformació educativa serà equitativa si arriba a tots els alumnes, tots els docents, tots els centres i només és escalable quan està recolzada en xarxes i aliances de tots els nivells, entre docents, centres, territoris i països. Què s'entén per organitzacions que aprenen? Segons l'OCDE, les organitzacions que aprenen són les que estaran a disposició d'adaptar-se amb flexibilitat i rapidesa a canvis sobtats i situacions de complexitat creixent. Una organització que prioritza l'aprenentatge crea un clima de suport mutu, assumpció de reptes, treball en equip i col·laboració en un context mediat per la tecnologia i una organització del temps que ofereix flexibilitat i possibilitats. La innovació és el context d'aprenentatge per la millora dels aprenentatges de tot l'alumnat. La motivació dels docents està directament relacionada amb un sentit de propòsit compartit. En una organització que aprèn, pensar i aprendre junts és alhora l'objectiu i l'estratègia. Les organitzacions que aprenen es recolzen en un model de 7 dimensions. Comparteixen una visió centrada en l'aprenentatge de tots els alumnes. Creen i recolzen oportunitats d'aprenentatge continu per tots els professionals. Promouen aprenentatges en equip i col·laboració entre tots els professionals. Estableixen una cultura d'indagació, innovació i exploració. Experimenten sistemes per la recollida de dades sobre l'aprenentatge, així com per l'intercanvi de coneixement. Aprenen de i amb l'entorn extern i dins d'un sistema d'aprenentatge més ampli. Modelen i gestionen el lideratge educatiu. En totes les dimensions hi ha 4 factors claus que fan possible l'aprenentatge i l'organització. Es coneixen com les 4 T's: Trust, Time, Technology and Thinking Together, la confiança, el temps, la tecnologia i la reflexió conjunta. Les organitzacions que aprenen són expertes en la creació, adquisició i transferència de coneixement i inclouen aprenentatge informal i aprenentatge intencional en equips de treball i reunions o webinars com el d'avui. Les organitzacions que aprenen s'alineen amb l'objectiu d'una educació equitativa, entesa no només com l'accés a l'educació, sinó també com la participació i l'èxit de tots els aprenents, en contextos d'aprenentatge altament inclusius. Finalment, les organitzacions que aprenen poden adaptar-se millor a les complexitats i incerteses dels reptes educatius, perquè no els aborden de manera lineal, amb un canvi de rutines, sinó que des de la complexitat, amb flexibilitat, adaptació i expertesa compartida, amb noves idees i un nou aprenentatge professional.
Tot seguit us faig la presentació de la ponent, que tal com deia la Begoña, estem molt contents de tenir-la avui aquí amb nosaltres i esperem doncs, que la seva col·laboració també s'allargui en el temps. Catherine Riley, professora de la UCL, de University College of London, és una autora especialitzada en recerca en temes de pertinença a l'àmbit educatiu. La seva recerca no només es restringeix al Regne Unit, sinó que també ha col·laborat amb centres educatius d'arreu del món, com per exemple als Estats Units, Holanda, Xipre, Austràlia i Sud-àfrica. Avui podem celebrar l'inici de la seva primera col·laboració amb Catalunya, acompanyada de la professora xilena Manuela Mendoza, a qui també donem la benvinguda. De ben segur que aquest webinar ens ajudarà a entendre la importància i el valor de la pertinença en relació a l'èxit educatiu de tots els aprenents i ens inspirarà a la creació de les condicions que promouen el sentiment de pertinença i l'agència de tota la comunitat educativa. Que tingueu un molt webinar, que passeu una bona tarda i Dr. Catherine Riley, welcome to Catalonia. Manuela Mendoza también, bienvenida. The floor is all yours and thank you very much. Thank you very much indeed. Eva, if we can just start with Moltíssimes gràcies. Eva, si podem començar, sisplau, amb la primera presentació. Abans, mentrestant, volia dirigir-me a tots vostès i dir que per mi també és un privilegi ser aquí avui. Crec que tots els que estem aquí, la gent que veig aquí a la sala de Zoom i tots els que ens estan seguint a YouTube, estic ben segura que tots tenim això en comú, un fil daurat, diguéssim, que és un fil que es mou amb les anades i vingudes del vent i es pot trencar en qualsevol moment, però és un fil que ens uneix a tots i té precisament a veure amb la pertinença. Crec que tots els que estem aquí creiem que les escoles han de treballar cap a la pertinença. Jo sempre dic que tinc moltes vides, no? He tingut moltes vides. He sigut una mestra, he sigut una mica una política a Londres, a l'Autoritat de Coeducació d'Anglaterra. També he treballat a nivell local, a política, també pel Banc Mundial, pel tot el que fa a les escoles i al grup de mestres. També soc professora universitària al University College of London i treballem en un projecte que es diu Les possibilitats de després. També soc una àvia i com moltíssima gent en aquestes circumstàncies tan difícils que estem vivint, aquest últim any he hagut de millorar totes les meves capacitats com a àvia per cuidar dels meus nets i he hagut d'estar una mica fent malabars amb totes aquestes diferents persones que soc. I m'agradaria centrar-me en els nens i intento pensar en els nens per recordar-nos per què fem el que fem. Aquesta setmana estava amb la meva neta, que té 4 anys, i ella estava mirant una foto i era una fotografia d'una família d'un casament de fa uns anys. I la nena em deia, tots estan molt junts, estan abraçats, i se'm va parar el cor, perquè vaig pensar, ostres, la seva realitat és que els diem tota l'estona que han d'estar a distància, que han d'allunyar-se, que per mostrar l'amor doncs els has de saludar en la distància, enviar petons en la distància, però quan penso en les dificultats que estem passant tots, i tots tenim les nostres coses, però crec que hem de tenir en compte i recordar que el mínim que podem fer, tenint en compte tot el que està passant, és assegurar-nos que els nens ho perceben diferent, que percebin que les escoles com a mínim són un espai de pertinença. I jo volia començar per aquí, precisament, perquè crec que és el que ens uneix a tots. Fa molt de temps va ser quan vaig començar a pensar en tot això i jo volia que entenguessin per què. Tots els nens arriben a les escoles amb molt entusiasme, no? Però amb el temps això es va dissipant, es va perdent. Arriba un punt en què per alguns nens i alguns joves
deixen de veure l'escola com un lloc positiu i un lloc on se senten a gust. Vivim en un món meravellós en molts sentits. Passem, sisplau, a la següent diapositiva. Només diré següent quan hagin de canviar de diapositiva. Llavors, aquí tenen la meva primera pregunta i jo les plantejo perquè també hi reflexionin. Per què importa aquest sentiment de pertinença? Vivim en un moment ple d'oportunitats i de promeses, però ara mateix no ho veiem, no? Perquè ara mateix el món és un lloc tan incert i tan hostil, sentim les amenaces constantment, som conscients de que existeix aquest llenguatge de gent que pertany, gent que no pertany, el que està bé, el que està dolent, el que està malament. I hi ha més moviment de persones que mai. Abans de tot això, la globalització estava en nivells màxims. I sé que a les escoles, sé que a Catalunya tenen nens i nenes que venen de molts llocs diferents del món, d'Europa, del nord d'Àfrica. Tenen nens que són refugiats també, de moltíssimes parts del món. També de Llatinoamèrica, refugiats de Venezuela i d'altres llocs del món. I arriben amb aquest sentiment de que no pertanyen, de que se senten fora del lloc. Aleshores, hem de pensar també, quan aquests nens ens arriben, què és el que els està passant al món que ells coneixen. I per si no tinguéssim prou dificultats a la vida, ens va arribar aquesta crisi actual que va ser un cop molt fort per tothom. Va causar divisions dins de les comunitats, se'ns va capgirar el món. I realment va exposar les debilitats i el que estava malament en la nostra societat encara més, ho va posar tot de manifest. I jo crec que en aquest moment tan volàtil, tan incert, és molt important, més que mai, que les escoles siguin un lloc de pertinença. Següent. Voldria començar explicant-los una història, que és la història d'un nen que es deia Abdi. I aquí, en aquesta imatge, veuen la imatge d'un llibre, que el llibre es diu El meu nom no és refugiat. En anglès, My name is not refugee, i l'autora és la Kate Milner. Jo em sento molt afortunada perquè puc visitar moltes escoles de molts llocs del món i treballar amb gent de tot el món. I això ho vaig buscar abans del 2019, o sigui, abans del coronavirus. I jo estava a Suècia. I el Roberto i a mi ens havien convidat a treballar en unes escoles d'allà i amb la universitat. I vaig conèixer aquest nen que es deia Abdi, tenia uns 10 anys, i durant el dinar, i allà, doncs al dinar tothom seu junt i tothom parla, i jo estava parlant amb l'Abdi, i l'Abdi és de Burundi. I enmig de la conversa jo li vaig dir, Abdi, digue'm alguna cosa de Suècia, explica'm per què t'agrada estar aquí. Una pregunta fàcil d'una conversa de dinar, i em va dir, i cito més o menys el que va dir, ningú es baralla. Quan surto de casa, ningú em vol matar. I això realment em va impactar. Però quan penso en les escoles com a llocs de pertinença, penso que és un lloc on els joves poden sentir i desenvolupar la seva identitat i no hem d'oblidar l'exemple, per exemple, com el d'Abdi.
precisament l'escola a Suècia, per l'ABDI, és el lloc de pertinença. I aquesta és la realitat de moltíssims nens avui en dia. Següent diapositiva. Però si pensem en les diferents comunitats i en tot el que està pensant, per molts dels nostres nens, especialment en nens que viuen a ciutats on la vida a vegades pot ser molt complicada, Isabella és una nena que va dibuixar el que veuen a pantalla, també a Suècia. Correcció de l'intèrpret, viu a Xile, no a Suècia. I quan la Isabella arriba a casa seva a Xile, el que fa és tancar-se a casa perquè els traficants de droga estan a les escales del seu edifici. Jo no sé com són les històries dels nens amb qui vostès treballen, potser n'hi ha alguns que tenen situacions molt incòmodes a casa, potser no se senten segurs al carrer, potser tenen conflictes al carrer i els veuen, però fins i tot aquells que se senten segurs tenen altres dificultats a les que han de fer front al llarg de la vida. I és una cosa que a mi em preocupa. Dir és la part dura, però també dir que hem de veure què poden fer les escoles, com les escoles de Suècia. El següent, sisplau. Veiem algunes de les dades i vosaltres esteu familiaritzats amb aquestes dades. Això és el que sí que sabem, que en països de la OCDE el sentit de pertinença dels joves a l'escola va baixant. Això és pre-Covid, això és abans de Covid, abans de la pandèmia. Segons la OCDE, un de cada 4 infants a les escoles en aquests països de la OCDE no tenen sentit de pertinença i això augmenta i ara ha passat a quasi un de cada 3. I els nens de les comunitats marginades tenen 2 possibilitats més que els seus parells de passar per aquest sentit de no pertinença. Aquesta història ve de recerca que he fet fa molt de temps i m'ha tocat el cor. Quan vaig començar a fer recerca i veiem el dibuix que ha fet aquest nen. Aquest sóc jo, diu. I diuen, ets estúpid, no pertanys aquí, tu aquí no hi pintes res en aquesta escola. L'experiència d'aquest nen. I les dades també ens demostren coses diferents, com per exemple, els nens que queden exclosos de l'escola o se senten alienats, busquen la pertinença a altres llocs i el troben. I pot ser delinqüència, pot ser bandes, pot ser radicalització. La recerca ens diu que els joves que no tenen un sentit de pertinença busquen aquest sentiment de pertinença arreu. Una dels meus estudiants de doctorat estava buscant formes i hi ha llocs web per fer-se dany a si mateix. És terrible, és una realitat. I alguns busquen sentiment de pertinença amb això. I jo he trobat gent com a mi i tinc sentiment de pertinença amb ells. Perquè sentien exclosos. I els que estan als carrers són més vulnerables a la delinqüència, al tràfic i les qüestions de tràfic de joves a través d'Europa és un enorme problema. I jo sé de la meva filla, per la recerca que fa, sota la manta de Covid, és un problema que està augmentant, que no es veu, perquè els joves desapareixen del radar en molts països. I això és notícia realment que ens deprimeix molt. Però anem a la següent diapositiva. Hi ha coses positives. Per què estem aquí? A veure, aquesta evidència, aquestes proves. Ve d'aquest petit resum que veieu aquí, ve de recerca que jo he estat fent la Unió, el Sindicat Nacional de Professors. La gent, els estudiants tenen un sentiment de pertinença a l'escola, els alumnes.
són més feliços, més confiats. I per què no ho fem? Si ho sabem, que els nens que tenen sentiment de pertinença són més feliços, més confiats i acadèmicament rendeixen millor. I això no és una meva idea, ho sabem de recerca de molts llocs del món. I si veieu algunes coses que he escrit, veureu l'evidència que podem demostrar. És a dir, avancem. Si això ho sabem, hem de pensar com podem avançar, com podem treballar per crear escoles que són llocs de pertinença. Següent diapositiva, sisplau. Bé, aquesta diapositiva, les veus de joves que ens parlen de pertinença. S'ha quedat penjat. A dins de cada un de nosaltres hi ha una sensació de voler pertànyer. Crec que per mi vol dir pertànyer, vol dir estar còmode i poder ser una mateixa sense pensar que em discriminaran o que no els agradarà com sóc. Per poder sentir que pertanys a un lloc, t'hi has de poder sentir a gust. Pertànyer vol dir que ets part d'un lloc i no pas que estàs a l'altra banda exclosa o sentint-te sola. M'agrada aquesta última nena al final, que diu que pertànyer vol dir que ets part d'alguna cosa i que no estàs a l'altra banda exclosa. I una de les coses més interessants de treballar i els nens poden parlar de la seva experiència. I el que jo vull fer com, diguem, la primera part de seguir és penseu vosaltres una cosa realment interessant i important. Passem a la següent diapositiva, sisplau. I què és això? El vostre temps de l'escola. Jo us demano ara, com a tasca, us demanaré que tanqueu els ulls. Tanqueu els ulls. A vegades va bé quan esteu davant de pantalla. Tanqueu els ulls per un moment i torneu enrere amb el temps, i tots a YouTube també tanqueu. No dormiu, però simplement tanqueu els ulls. I torneu enrere a quan vosaltres estàveu a l'escola com a infants. Què vol dir? A l'escola primària, secundària, tant és. El record que us ve a la ment. I quan torneu enrere amb el temps, vull que penseu com era. Era una bona sensació? Tenies la sensació que tenies un sentiment de pertinença, de que eres benvinguda, de que eres una persona de dins o un de fora, un exclòs? Imagina't que la teva experiència a l'escola ha estat com si fos una sèrie d'un semàfor. És verd, si ets una persona verda, si tenies la sensació de que pertanyies, formaves part de la comunitat de l'escola. Una molt bona experiència. És taronja, aquesta espècie d'entremig, aquest color entremig, si a vegades tenies sentiment de pertinença, però a vegades tenies aïllat o aïllada i exclòs o exclosa. I que estàs a fora mirant cap a dins. I vermell és si tu realment els teus records de l'escola eren que no eres benvinguda, que no et trobaves a gust. No et trobaves a gust. I el que passarà d'aquí un moment, i els que tenim aquí a Zoom, passarem a dos grups. I recordeu aquesta experiència, perquè el que porteu a la vostra motxilla és molt important per compartir. És a dir, els que estan a YouTube i no a Zoom, jo el que vull que feu és que penseu de forma molt honrada, molt sincera, de quin és el color i envieu un missatge al xat. Quin color eres? Eres un de color verd, que tenies integrat, de color taronja, a vegades sí, a vegades no, i una persona vermella que mai es sentia integrat. I això ens farà pensar sobre les escoles en llocs de pertinença, i el que la vostra experiència pot ajudar en aquest sentit.
Per aquells que Zoom, anirem a les sales de Zoom, pels que esteu a casa, o sigui on sigui, mirant-ho, reflexioneu un moment, penseu en els colors, escriviu el color i penseu sobre aquesta experiència i com et conforma i com penses, i després tornarem a debatre-ho d'aquí uns 10 minuts. Ara, Mireia, ens poses a grup Zoom, no? I els que esteu a casa, vaja, hi ha molta gent de color taronja, interessant, interessant. Ens pots dividir? Això estaria fantàstic, si ens pots dividir ja. Ja està fet. Val. I ara estem aquí, el grup que estem amb la Catherine. Sí. So that's it, Catherine. Everybody's here. Yeah, the sound isn't so good. So now, what is really, really important is that you're talking as it is, okay? Mhm. And because we're all going to share this, so I'm going to ask you to do something Jo really, really us demanaré que feu una cosa molt senzilla per començar. and everybody's going to get to talk. I tothom podrà parlar. Una cosa molt senzilla. Aixequeu la mà si la vostra experiència a l'escola, si eres una persona de color verd, si una bona, et senties a gust a l'escola, aixequeu la mà. Aixequeu la mà, aixequeu la mà. Begoña, té un número, bastants verds, està molt bé. La meitat de vosaltres sou de color verd, o sigui que l'escola va ser una bona experiència. Bé, aixequeu, ja podeu baixar la mà. Què us sembla ara si la vostra experiència va ser vermella? Algú que va tenir una experiència vermella, o sigui, realment sentir-se exclòs i que no estava gens a gust. Ningú. Això és molt interessant, molt interessant. Bé, se suposa que la resta de vosaltres vau tenir una experiència taronja o groga, perquè heu de ser d'un dels tres colors. Bé, Josep, i altres, Conxita. Bé, jo trobo molt interessant això que no tenim vermells. I podeu pensar-hi una mica. A veure, els verds. Parlem per vosaltres com era la vida a l'escola com de color verd. Begoña, sembla que tu eres verda, t'indico tu perquè t'he vist. Què tal és ser verda? L'escola era la meva vida. Era feliç a l'escola. No sé si potser per això em vaig dedicar a ser mestra, però era molt feliç. Tenia molts amics i tot em semblava divertit. Hi havia alguns professors no molt amables, però l'amistat ho compensava. Okay, thank you. So other people, Gràcies. Altres verds. 880, un que és una xifra. Felip, sí. Digue'm. Bé, jo a l'escola també vaig ser feliç. Suposo que com tothom vam tenir dies més bons i més dolents, però en general l'experiència fou positiva. També crec que si som docents, d'alguna manera està vinculat al fet de que no va ser una experiència traumàtica, sinó potser hauríem volgut fugir d'aquell espai. interesting. So other green people. Altres que s'ho van passar bé a l'escola, altres de color verd. Isabel. I'm going to be helping you here, Catherine. Okay. Jo t'ajudaré aquí. Right. Okay, so Isabel, yeah. Bé, Isabel. Oh, you're muted. Yeah. Micròfon. I wasn't a green one. I was an amber one. Aha, okay. Okay. The thing Era is, de color taronja. Quan jo era més jove, vivia en una ciutat bastant important
i el meu pare va començar una nova empresa i ens vam traslladar i als 12 anys vaig quedar de canviar i jo tenia molta confiança a la primera escola, de 6 a 12, em vaig passar a la nova escola. Això va ser molt difícil, perquè tot el grup estaven junts, hi havia 5 o 6, i jo era la nova persona, i això era significatiu, perquè jo havia de formar part, entrar com a nova o com a novella en un grup que ja estava ben fet, ja era com un cercle tancat, no? Àlex, puc demanar tu? Àlex? Àlex? Sí, i tant. Bueno, jo recordo l'escola com una bona època, també fora de l'escola, perquè era una època que el tema estar fora de l'escola s'estilava durant l'horari lectiu, vull dir. No? En tot cas, recordo sobretot no tant els professors, que algun m'ha quedat a la memòria, com els companys, i tot el sistema de relacions que s'establia. Això era finals dels 80. Okay, good bedrock, a good bedrock there. Joseph. Bona base, una bona base. Bé. Josep. El micròfon el tens apagat. El micròfon el tens apagat. Dic, jo he posat Àmbar perquè considero que, tot i que no vaig tenir mals moments a l'escola, però sí que em vaig sentir durant bastants anys que després un cop ho he anat recordant i ho he anat treballant, no va ser tant, però sí que el record que tinc en aquell moment era com de sentir-me una mica desubicat. No? Veia que la gent tenia un cert tipus de relacions socials en les que jo no hi participava. Potser perquè els interessos eren diferents. A mesura que m'he fet gran, ho he pogut interpretar així. A més, al canvi de primària i secundària també vaig canviar de centre i també, d'alguna manera, vaig entrar en un grup que ja estava format i era el nou. I no només era el nou, sinó que anava acompanyat de la meva cosina, que ja formava part del grup i, per tant, no tenia identitat pròpia, sinó que era el cosí de. Llavors, em va costar molt desenvolupar-me en això i, de fet, fins que no vaig entrar a la universitat, que vaig estar completament sol, no vaig poder desenvolupar molts aspectes de la meva personalitat perquè, per això, no? Perquè estava sol, perquè ja no anava relacionat amb ningú, sinó que era jo sol. Thank you, Joseph. Moltes gràcies, Josep. Bé, Maria? No sé si Maria... Míriam? Mireia. If I speak in English for the YouTube streamed version. Parlaré en català. No, jo he posat verd perquè, quan ho passes malament, potser ho passes malament i després en retrospectiva penses que és fruit dels anys adolescents, no? Que tenim tots aquest caràcter que sembla que ho passem fatal. Però vist ara, verd. I vaig tenir molta sort amb tots els mestres i professors que he tingut. I potser és una de les raons per les quals jo he acabat dedicant-me a la docència. Jo puc parlar? Thank you. So who haven't we heard from? Ines, we haven't heard from you yet. I Darío. Primer parlo jo. Parlo també en català, ja que les meves companyes també han parlat en català. Doncs la meva experiència està dividida en dos mons. Una va ser la primària, la part més infantil, en la qual em vaig sentir molt acollida. L'única part que potser era més fràgil era que els meus pares no formaven part de la comunitat educativa, participaven molt poc. Però la secundària va ser, poder la vaig viure d'una manera més solitària.
només em relacionava amb poca gent i per això he decidit donar el color àmbar. I la meva vida universitària va ser molt bona. Vaig tenir un grup fantàstic de gent amb les que ens vam avenir molt i, bueno, aquesta va ser... Per això he decidit posar àmbar. Thank you. Thank you. Thank you. Conchita, did we have... Yes. Conchita. És difícil el nom per una persona de parla anglesa. Yes, it's very difficult to pronounce if you're the CH sound is cha in Spanish. Bona tarda. Hello, good afternoon. Jo he posat àmbar perquè és una mica un recull de moltes coses que ja s'han dit. Jo vaig iniciar la meva escolaritat en una escola que havia estat fundada per una deixeble directa de Maria Montessori. Però aquesta era l'aparença, la façana. Realment l'escola era purament acadèmica i entraves en una hora, sorties en una altra i estaves assegut en una cadira, o sigui, socialitzant no era fàcil. Fora de l'escola hi havia un món paral·lel on les mares es trobaven, anaven a berenar, acompanyaven els fills, però la meva treballava, amb la qual cosa en aquest món no hi era mai. I una mica m'ha passat el que ha dit la Inés, que la meva família no participava perquè bàsicament treballaven moltes hores per poder pagar l'escola, entre altres coses. I aleshores mai em vaig sentir plenament integrada en aquella escola, tot i que no tinc records d'haver-ho passat malament, ni de marginada ni de rebutjada, però no m'hi vaig sentir plenament integrada. Després, a l'adolescència, en l'època de batxillerat i d'universitat, doncs, no sé, em vaig sentir molt més lliure. Aquesta seria la part verda. Però la part fins als 14 anys, diguem-ne que mig-mig. Thank you, Conchita. Dario. Moltes gràcies, Conchita. Dario, sisplau. Volia comentar que jo he posat verd perquè la veritat em vaig sentir molt bé a totes les parts, ja sigui la primària com la secundària i ja de més gran també la universitat. Sí que comentar que vaig tindre professors a l'escola primària, alguns em van ensenyar a com no ser professor, que és el que no ha de fer mai un professor. I per això sí que vaig aprendre d'aquella gent com es feien les coses que a mi no m'agradaven per a jo no fer-les ara que soc gran i també soc profe. Només volia dir això. Gràcies. I understand. Yes, thank you. Entenc, sí, gràcies. Feliz, is it Felices or is that your first name? Felices. Felices, no sé si és el... que seria Fèlix, no, diguéssim? Felices, no facilidades, yeah. Yes. Mira, no sé si ho sabré explicar. Els records que em venen de cop són bons. Tinc imatges molt poques, però són bones, la majoria. Aprenent a comptar amb els radets Montessori, ara que ha sortit la Montessori, quan anava amb les monges. Tinc records bonics, però hi ha una cosa que fa que no em deixa posar el verd perquè m'ha pesat molt. I és que jo era un bon alumne, era un alumne que treia molt bones qualificacions i no em va agradar estar tants anys vivint, no sé, vivint amb aquesta pressió que crec que després no m'ha acompanyat sempre més. Aquesta pressió d'haver d'haver estar tu sol, d'estar allà davant, no compartir les coses amb ningú. No sé, és una cosa que no m'agrada que hagi estat així. I crec que no m'ha beneficiat gaire per la vida de després. Thank you. Gràcies. Ens hem deixat algú, potser, Esther? Hola, bona tarda. Se'm sent bé? Sí? Jo a l'escola, sobretot a la primària, em vaig sentir molt valorada. Formava part de l'escola, tinc molts bons records de totes les professores, fins i tot de les monges.
no era, eren persones que admirava i a batxillerat i a COU també. Sí que, com el Darío, poder vaig tenir algun profe que dius no vull ser com ella, però en general eren unes persones que per mi eren font de coneixement i que em despertaven admiració. També tenien molta empatia cap a mi i em van fer créixer l'autoestima a nivell social i a nivell intel·lectual. Jo crec que eren persones que em despertaven admiració i des de casa també els veien així. Gràcies. Thank you. Thank you. Mireia, I think we're about time. Moltes gràcies, Mireia. Crec que ja s'ha acabat l'exercici en grup, aleshores si podem fer que torni tot el grup i comentem el que hagi sorgit. Ens tornem a reunir en aquesta altra realitat. They are coming now. Excellent. Ara van tornant. Thank you. Okay. So welcome back to everybody. What an interesting... Benvinguts i benvingudes una altra vegada. Ha sigut una conversa molt interessant. Manuela, t'ho resumeixo mentrestant i m'agradaria que després resumissis tu també per una mica transmetre el que extraiem d'aquesta conversa. Jo crec que el més important és que ens plantegem, per què fem aquest exercici? Tots aportem alguna cosa. I tots aportem qui som a les escoles quan som mestres. I és important que nosaltres entenguem les nostres pròpies experiències perquè ens les enduem a l'escola. Trobo molt interessant que al meu grup no hi ha hagut cap persona que hagi marcat la seva experiència en vermell, diguéssim. Quan vaig fer aquest exercici fa un temps, abans de la Covid, hi va haver un mestre que em va explicar que la seva experiència vermella va ser perquè a les 8 del matí, ella, abans d'anar a l'escola, podia provocar-se el sentir-se malament, el trobar-se malament per no haver d'anar a l'escola. S'havia mudat al barri i no se sentia que pertanyia a l'escola i això va ser el que la va moure a fer-se mestra. Totes les experiències en Àmbar han sigut molt interessants perquè s'anaven barrejant potser alguns elements que haurien estat vermells. Però entendre que hi ha una mica de tot és molt important. Però també hi havia persones que han marcat la seva experiència en verd, una experiència molt bona, i també són conscients de que poden replicar o poden transmetre també experiències bones als alumnes d'ara. Manuela, explica'ns què s'ha comentat al teu grup, sisplau. No sé si és millor que parlin en anglès o en castellà, parlarà en castellà. Ok. Sí, bueno, hubo una conversación muy interesante y de hecho también tampoco hubo ni un rojo en nuestro grupo, pero algo también muy interesante que surgió tiene que ver justamente con cómo este grupo que nosotros creamos también se constituye como un espacio de pertenencia o de no pertenencia. Y también es posible que cuando las personas no se conocen tanto, cuando se están recién conociendo, sea menos probable que digan que son rojos o que fueron rojos, que se sintieron alguna vez excluidos, porque es un indicador también de las vulnerabilidades que tenemos como personas. Yeah. Eso me pareció muy interesante. Y bueno, también cómo las experiencias de exclusión o de estar ámbar en un punto intermedio tienen que ver con violencia a veces explícita como bullying, pero en otros casos también con sensaciones de no encajar, por ejemplo, por venir de otro país, hablar un idioma distinto, incluso
moverse de una ciudad a otra o incluso pasar de la primaria a la secundaria, que significa un cambio importante. Eso podría destacar como lo más que sale más a la luz. Gracias, Manuela. Mireia, what have we Gràcies, Manuela. Mireia, què tenim al xat? Què s'ha dit? Números, teníem 271 persones que ens estan veient ara mateix a través de YouTube i em diu la meva companya que està moderant el xat de YouTube que la majoria són verd, alguns taronja i només hi ha 3 vermells. Els ha demanat si volien compartir per què han posat vermell i no han gosat a compartir-ho, però sí que et llegiré 2 comentaris que em destaquen. Una persona ens diu: vaig ser molt feliç i et senties important en el grup classe. Jugar a bàsquet a l'escola també va ser una experiència molt bona i ens divertíem. Els mestres en general eren empàtics. I després una persona que sí que ha volgut compartir per què ha etiquetat taronja-vermell ens diu: desubicada dins el meu grup d'aula. Sensació de no compartir interessos amb els companys i companyes fins que vaig arribar a l'institut i després a la facultat. Però, vaja, la majoria ha sigut, com et dic, verd i aquests 3 vermells, aquesta persona que sí que ens ha compartit perquè ha posat taronja-vermell. Thank you. Thank you, everybody. Moltes gràcies a tothom. La qüestió d'aquesta pregunta és que hem d'entendre la nostra pròpia experiència i què representa per nosaltres. Quan vaig fer això a Xile fa uns anys amb un grup de directors d'escola i directores d'escola, teníem uns 150 participants. Manuela, no sé si això t'ho he explicat mai, de fet, però cada un d'ells, tots van ser verd, de fet. En algun va marcar àmbar i els va sorprendre veure que com a grup representaven les experiències positives a l'escola i els va fer ser encara més conscients com et marca l'experiència positiva. D'aquí un moment vull reprendre aquest tema, però m'agradaria ara passar a la següent diapositiva quan parlo de per què el sentiment de pertinença és una qüestió important a tenir en compte pels professors també. I també voldria donar les gràcies al públic de YouTube que estan participant. Crec que és molt important que compartim tots. Aleshores, la següent pregunta és: com és una escola en la que el sentiment de pertinença funciona? Passem a la següent diapositiva. I aquí presento una escola que adoro, m'encanta. Tots aquests vídeos els podreu veure a la pàgina web que en anglès és After Possibilities. Art of Possibilities, com veuran a la part inferior de la pantalla. Ells saben que m'agrada participar en projectes en aquesta escola i és una escola que ha participat en molts projectes en una comunitat en la que resulta molt difícil crear vincles. Passarem ara al vídeo de l'escola aquesta de Sant Antoni perquè tinguin una idea de com és. Espai i pertinença a les escoles. Els joves dels vostres centres se senten arrelats? Em sento com que pertanyo a qualsevol lloc de l'escola. Saben que m'agrada ser aquí i jo sé que vull ser-hi i que vull participar. És fonamental crear escoles que siguin llocs de pertinença, espais de creativitat, llocs on els joves puguin ser i convertir-se en les seves millors versions, introduint música, art, poesia, per ajudar a crear un sentiment de lloc i pertinença. La pertinença és la meva identitat, la pertinença sóc jo mateix, pertànyer és tenir confiança en tu mateix, és quelcom molt profund a l'ànima i al cor. Lloc i pertinença.
Els joves de sisè han estat treballant en els projectes sobre lloc i pertinença amb la Catherine i avui han representat una petita obra de teatre que mostrava com es podia passar el sentiment de no pertànyer a pertànyer. Hola, podem afegir-nos? Podeu jugar al vostre propi joc. Tots vosaltres sou d'aquell altre grup. Un moment, però no els hauríem de deixar jugar? Hem de tractar els altres com voldríem que ens tractessin. Pedra, paper, tisores. El missatge que vull enviar a tothom és que tothom pertany. Moltes gràcies. M'agraden els nens, m'encanten els nens d'aquest vídeo. Aquests joves que apareixen aquí han rebut la nostra formació per ser investigadors. Els grans treballen amb els més joves, també treballem amb els mestres i amb el temps es pot arribar a construir alguna cosa i pot ser una experiència molt enriquidora. És una escola estatal catòlica. Allà totes les escoles catòliques formen part de les escoles estatals i hi ha alumnes que acaben d'arribar a Anglaterra i també que són refugiats. Un element molt interessant d'aquesta escola i d'aquest projecte de pertinença és que en els últims anys el rendiment escolar ha millorat molt, perquè, com un dels alumnes d'aquella escola deia, és que un cop t'hi sents a gust, aprens millor. I quan pensem en aquella pregunta que he fet, de com és una escola en la que la pertinença funciona, passem a la següent diapositiva. Eva, sisplau. Gràcies. En aquesta diapositiva podem veure les diferents respostes a la pregunta de la pertinença funciona quan observem el següent. I aquí veiem un resum d'una investigació que vaig realitzar l'any passat. He fet dues investigacions, una sobre el lideratge a les escoles i l'altra sobre la pertinença, i les he fet al llarg d'aquest període de la Covid. I el que he vist és que el que és important és la veu del personal de les escoles i de la gent jove també, que hi hagi independència a l'hora d'aprendre i que també es parli amb els nens i nenes, amb els infants, amb els joves, per transmetre'ls un missatge de que és una comunitat de nosaltres, que tots nosaltres som part de l'escola. I crec que això és fonamental i enriqueix molt la comunitat. Passem a la següent diapositiva. Això és part de la investigació que vam fer l'any passat. El sindicat de mestres, en conflicte amb les polítiques del govern que parla del control i de la conducta, ens van demanar que miréssim si funcionaven aquestes polítiques. Aleshores, vam anar a escoles que tenien situacions força complicades i volíem saber com estaven treballant i com ho estaven treballant. Aleshores, durant la investigació, és això que veuen en pantalla, no sé si els hi apareix traduït, i crec que mai m'ho he passat tan bé com a investigadora quan anava a aquelles escoles. I estem parlant d'escoles en zones que són força pobres i hi ha actituds força negatives. I aquesta escola en particular és una escola on hi ha molts habitatges socials. El director, quan primer va tenir la primera reunió amb els pares i mares, amb les famílies, saben quanta gent s'hi va presentar? Ningú va anar a la reunió. I és perquè l'escola havia anat creant al llarg dels anys aquesta relació amb les famílies i amb els infants. Recordo que el dia que vaig anar feia un temps horrorós, plovia molt, i l'escola té un acte que celebra cada divendres a la tarda en què celebren
el que han aconseguit els alumnes. I el que veuen aquí a la pantalla és el que diu de pertinença a l'alumne, que l'alumne diu que la pertinença és com una persona se sent, que tothom m'anima. En canvi, una mestra diu estava molt emocionada i vaig fins i tot plorar. I li van demanar per què plores i va dir perquè sento que pertanyo. I aquí s'hi referia a nivell personal i a nivell professional. Això era l'experiència de la mestra. Aleshores, aquests divendres, els divendres de la tarda, els alumnes guanyen premis. I pot ser un examen de matemàtiques o també pot ser ajudar a algú altre. Aleshores, van a fora, tenen aquest premi i tenen una màquina dispensadora, la típica que poses les monedes i et dona alguna cosa, no? Aleshores, els nens reben el premi i amb aquests premis van a la màquina i la veritat és que criden d'alegria i van cap a la màquina, posen la moneda aquesta que han guanyat amb els premis. És una comunitat que hem de pensar en la que llegir no és una cosa a què se li doni importància. Aleshores, pensem en la transformació que ha pogut fer aquesta escola per la comunitat. Poden llegir-ne més a l'estudi de cas de tota aquesta investigació. Següent diapositiva. Slightly less time in this activity. So this is the... Aquesta activitat. Això és el mateix. És una tasca de grup, però si podem en lloc de 10 minuts dedicar-hi 5 o 6, el que hem de pensar aquí, i els que esteu a YouTube, heu de reflexionar sobre les vostres escoles. Què està passant a les vostres escoles? I és la pregunta, és un lloc on tots hi pertanyen o senten que hi pertanyen? Perquè jo sovint dic a les persones, a tu escola tothom se sent integrat? Sí, clar que sí. I jo dic, com ho sabeu? Com pots saber que tothom se sent part? La pregunta que jo vull que hi reflexioneu durant pocs minuts. I ho farem ràpidament, els grups. Com saps? Quines són les proves, l'evidència, i com saps i com pots saber-ho? Com pots saber-ho? Hi ha professors que a mi m'han dit sí, tots hi pertanyen. Com ho sabeu? Bé, té molts pares que volen venir a l'escola. I val, d'acord, però com saps qui sap si pertanyen o no? I és com un cercle de mossegar la cua, no? Diu, sí, perquè volen venir, etc. Els que esteu a YouTube, jo vull que respongueu això. Com sabeu? Com sabeu? Perquè si veus el vídeo de l'escola de Sant Anthony's, la prova està el que diuen els nens, han creat el vídeo, el rendiment acadèmic puja, els pares van, hi ha una visibilitat clara del que està passant, hi ha unes imatges màgiques bones a tota l'escola. És la resposta a aquesta pregunta, how do you know? Com ho saps? 5 minuts. I quan ho hem fet, donem a tothom un parell de minuts abans de tornar als grups, Mireia, per, jo què sé, fer un cafetó ràpid, fer uns estiraments. Si tots estem junts, farem un exercici de stretching, doncs el cap, les espatlles, els genolls i les puntes dels peus. Passem als grups 5 minuts màxim, i després donem un parell de minuts per fer una mica de stretching, prendre's una tasseta, un glob d'aigua o un cafè ràpid, i tornem aquí. Okay, so we have to imagine, here we are, all sitting there, and I'm saying to you... Imaginar-se. Alguns de vosaltres estareu ajudant a escoles, treballant directament a escoles. Imagineu que jo estic amb vosaltres. Ho sento molt,
no estic amb vosaltres, seria fantàstic poder fer-ho. He estat a Barcelona. Ràpidament, quines són les habilitats? Com ho saps, Conxita? Començarem amb tu. Estàs en una escola i quines són les proves fefaents de que les coses van bé a l'escola? O potser treballes en diverses escoles. Com saps quins són els que pertanyen a centres integrals i els que no? Com ho saps? Conxita. Micròfon, Conxita. Perdó, el micròfon. It's okay. Parlem d'alumnes o parlem de docents? Oh, either. Because I did say, right, go for both, whatever you want. Yeah. Tant és, tant un com l'altre, tant és. Això depèn de vosaltres. Doncs ara, quan estaves plantejant el tema de que realment calen evidències que siguin tangibles, jo m'ho estava preguntant. Perquè normalment ens fixem en les reaccions de la gent, ens fixem en com interactuen, en com participen, en com es presenten voluntaris, en les iniciatives, però és veritat que les evidències no les recollim d'una manera tangible. I ho estava pensant quan ho estaves exposant. En aquest sentit, doncs, purament per observació, per veure que fas una proposta i hi ha gent que de seguida s'hi apunta i segueix la proposta o té iniciatives. I en el cas de l'alumnat, doncs també és purament observació, de veure si dins del grup hi participa, si està integrat, si és estimat, si ve content o contenta a l'escola. Crec que són indicadors molt subjectius, més que objectius. Estic pensant molt, reflexionant molt amb el que estàs dient, perquè realment crec que potser aquest era el motiu. Okay, we're going to think about ways of knowing, because we can know. It's so important. Hem de reunir sobre formes de veure. És molt important. Isabel, com ho sabem? Com vulguis. Parla en català potser millor, perquè diuen que si no, no ens senten en el YouTube. Vale. Jo treballo en un institut molt gran, a Manresa, al centre de Catalunya. El nostre institut acull uns 1.000 alumnes i tenim un equip directiu que aposta molt per posar els alumnes el que és el centre de tot l'aprenentatge i de l'institut, com si diguéssim. Nosaltres el que notem amb els nens, el que ens fa dir si pertanyen o si tenen aquest sentiment de pertànyer al centre, és que són alumnes que se senten que ens preocupem per ells, que els cuidem, que els mirem d'una manera especial, que els tenim presents, que tot gira al voltant seu, però des que algú s'ha deixat l'esmorzar, algú que té una dificultat X i que sap que hi ha gent que l'atendrà. A nivell de professorat també tenim com equips molt cohesionats i la realitat és que totes aquestes coses ens fan pensar que els alumnes i els companys som tots un equip i tots treballem pel mateix objectiu, més o menys. Okay, Isa. When I come, all right, I'm going to come to your school. Well, it may not be this year. Quan jo vinc a una escola, potser no és aquest any, però jo vindré. Jo et preguntaré, Isa, per evidència, com ho saps? Jo et preguntaré, perquè sí, potser és veritat, potser no. Qui ho sap? I parlaré breument d'una de les formes de saber. Algú aquí té evidència clau. Una evidència és que no hi ha rotació, que si un docent està content i feliç, doncs es queda al centre, en lloc de demanar un trasllat.
hi ha algú que té una prova clara. Si jo pregunto, el vostre centre és un lloc on tothom té un sentiment de pertinença? Qui són els que estan sent exclosos, qui no? Hi ha algú que em pot dir, sí, aquí estan les proves. Pot ser una tendència, pot ser... Hi ha algú que té una evidència clara. Algú vol doncs, aventurar-se primer? Begoña. Catherine, jo crec cada vegada més que qui pot parlar, qui pot fer sentir la seva veu, se sent inclòs i qui no parla se sent exclòs, tant entre els alumnes com entre els professors. I si no fem res perquè tothom pugui fer sentir la seva veu, no estem enfocant aquesta qüestió. I a mi m'agradaria afegir, Begoña, les famílies també, no? S'han de fer accions deliberades per poder fer que se sentin escoltades. Jo també voldria afegir que tenir temps i buscar el temps i buscar l'espai per donar participació tant a l'alumnat com a les famílies i en general a tota la comunitat, siguin professors com sigui personal del PAS o extern del centre, doncs s'han de sentir acollits, però si no oferim ni el temps ni l'espai, és difícil. Jo afegiria encara més que aquest temps i aquest espai ha de ser de qualitat, perquè moltes vegades donem aquest temps i aquest espai, o creiem, o els que hem estat en equips directius, creiem que estem donant aquest temps i aquest espai i potser aquest temps i aquest espai no és de qualitat suficient com perquè aquestes persones que no parlen o que no s'atreveixen a dir o donar la seva opinió doncs ho puguin fer. Per tant, també anar revisant aquests espais, aquests temps que estem donant perquè puguin parlar. I think COVID adds another edge. Jo crec que la Covid ha afegit un tema. Quins són els pares que poden parlar i quins no? Això és un repte molt gran per a les escoles a tot arreu. I algunes de les comunitats on jo treballo, on hi ha famílies que tenen moltes dificultats econòmiques i altres que no. I el tema de qui pot parlar, de qui se sent capacitat per parlar, és un factor molt significatiu. El Covid, en aquest sentit, ha tingut un impacte. Bé, algú més? I si no, farem una mini pausa. Bé, ara vull tornar a alguna de les coses que Begoña i Conxita han dit amb el grup més ampli, amb el ple. Isa, espera, perdona per haver-te qüestionat. Jo estic segur que el que fas està molt bé, però simplement estic empenyent, pressionant que faré un pas més enllà. Moltes coses amb les quals he de pensar. Bé, Mireia, una mini pausa i tornarem al grup principal i allà continuarem en 4 o 5 minuts. Bé, feu uns estiraments, jo vaig a buscar una tassa de te, vosaltres feu estiraments o el que vulgueu. D'acord, doncs fem ara 5 minuts de pausa. Thank you. And I'm just going to make 1 or 2 comments about that last activity. Faré un parell de comentaris sobre aquesta última activitat. I Manuela, si tens algunes idees del teu grup. Hem tingut un debat molt interessant, molt maco, i pensem que hi ha gent que se senten part de l'escola, que se senten que hi pertanyen, però això no és una cosa que fem sistemàticament. I aquest dibuix ve d'una de les escoles en què vaig treballar, vam formar els joves, els alumnes, perquè fossin recercadors
d'aquest sentiment de pertanyença o no a la seva escola. Bé, el rescatador era un alumne més gran. No parlaré de les diferents formes que ho pots fer. Això serà per una altra ocasió. Manuela, estàs allà. Del teu grup hi ha algunes observacions que vols compartir del teu debat. A on ha arribat amb això? Captaron mi atención. Uno tiene que ver con cómo los que están más bien excluidos en la escuela y cómo esto se identifica por observación directa en los recreos, sobre todo cuando están más solos. Entonces ahí el rol que juegan las amistades con otros niños. Y por otra parte, el rol de las familias en contribuir a que los niños también se sientan más integrados. Cuando las familias participan más, los niños también tienden a sentirse que pertenecen a la escuela. Y también la pertenencia de las familias en sí mismas, como a algunas familias les cuesta más integrarse a las escuelas, por ejemplo, por diferencias de idioma o barreras de idioma, y cómo ahí la escuela puede tomar un rol más activo en involucrar a la familia. Yeah, thank you. Miriam, was there anything in the from our lovely people on YouTube? What did I people like? què ha dit la gent de YouTube? Tenim algun comentari? Mira, ens diuen, per exemple, que maneres d'observar qui és un insider, no? Qui se sentiria acollit, tindríem doncs, que es veuria en l'actitud, la il·lusió, la mirada, que es mostrin la felicitat, l'alegria d'anar a l'escola. Fins i tot hi ha qui ha apuntat que un indicador, de fet, ha estat el confinament, no? Com ha afectat els nens i nenes, els joves també, el fet de no anar a l'escola, de no anar a l'institut, la tristor que han sentit per no anar a l'escola. Això també pot ser un indicador de que tenen aquest sentiment de pertinença envers l'escola i l'institut. Ens diuen també que maneres d'observar, quan dèiem com obtenim aquestes evidències, podrien ser observant, escoltant, observant sobretot en l'espai de lleure no dirigit, en el pati, com es relacionen entre ells. Després també hi ha qui apunta els típics sociogrames, quan els nanos han de fer grups per fer aprenentatge cooperatiu i uns no es trien en els altres. Un altre indicador molt interessant és també, ens destaquen quan exalumnes tornen a l'escola, tornen al centre educatiu a fer visites. I després també apuntaven que alumnes que podrien sentir-se exclosos ens diuen que els absentistes serien els que potser podríem titllar d'outsiders, que venen dies puntuals i per obligació i que quan tornen, evidentment, estan molt perduts a nivell acadèmic, però també, sobretot, emocionalment, i que és un repte el tornar-los a enganxar. Alumnat amb dificultats d'aprenentatge també podrien ser els que se sentin més exclosos o, de vegades, segons el país d'origen. I, finalment, deixa'm destacar-te que també en el xat hi ha hagut aquesta conversa del professorat, i deien que el professorat que se sent que no pertany potser és aquell professorat que no participa o que quan participa el que fa és una crítica destructiva en comptes de crítiques constructives, i que el que s'ha de fer és treballar molt la integració i l'acollida, especialment amb els professors que van voltant per instituts i escoles com a substituts. Aquest seria... És que hi havia tantes coses que havia de resumir-ho així una miqueta incorporant totes les opinions. Thank you, Mireia. Moltes gràcies, Mireia. El que faré ara és simplement comentar una qüestió que haurem de reprendre en un altre moment perquè no tenim temps de dedicar-hi gaire estona, però és aquesta pregunta de com ho sabem, com podem entendre si se senten amb aquest sentiment de pertinença o no. Per això crec que és interessant formar els joves perquè siguin investigadors ells mateixos.
és una manera molt bona d'assabentar-nos, de saber què pensen altres nens. La manera de saber què pensen els nens a vegades és fer que un altre nen li demani com se sent, no? Fer que un altre infant li demani. I és transmetre aquesta idea de que el que fem té importància. També faig formacions amb altres professors, amb altres mestres, i a vegades faig formació amb professors mestres que acaben de començar. I els demanes què has de fer, ells diuen, ai, doncs he d'avaluar això, he d'avaluar l'altre, he de fer aquestes coses, i tenen una llista, però no, a vegades cal dir-los que han d'afegir a l'escoltar els alumnes i incorporar el que obtingui. Aleshores, jo proposo que tornem en aquest tema en algun moment més endavant. Passem a la següent diapositiva. The next thing, how can we make it happen that everybody Aleshores, la següent pregunta és com podem aconseguir-ho? Com podem aconseguir que tothom pensi que l'escola és el lloc on pertany? Següent diapositiva. Okay, and it's this. És això que veiem a la pantalla. És passar de no pertanys, de sentir-te poc segur, de seguir-te aïllat, exclòs, vulnerable, etc. Com passem d'aquesta situació a la següent? Però primer hem d'identificar com se sent la gent. Següent diapositiva. I aquesta és la diapositiva de passar a pertànyer. I ara passem a la següent diapositiva. I volia comentar ràpidament 4 qüestions senzilles. Com sabem si hi ha sentiment de pertinença? Hem de mirar-ho des d'un punt de vista diferent. Quan fem servir un prisma amb la llum, veiem com canvien les coses quan passem la llum per un prisma. Quan fem el mateix amb les experiències i les opinions de les escoles, si ens mirem una escola que ja coneixem molt bé, però la mirem amb uns nous ulls, per exemple, Isa, quan mires a través d'aquest prisma a la teva escola, ara que m'ho miro diferent, qui són les persones que estan dins de la comunitat, que es senten dins de la comunitat, els insiders, i qui queda fora, no? O quins professors s'asseuen sols quan hi ha un moment d'oci? S'ha de veure tot a través d'aquest prisma diferent sempre. Següent diapositiva. M'agrada molt aquesta cita, que és una de les meves companyes i crec que és brillant. I ella diu que quan penso en totes les persones que participen a una escola, si tothom pensés en l'escola de manera diferent, un lloc al que vaig, un lloc al que sento que pertanyo, un lloc al que sento que contribueixo i un lloc que crec en el que crec que se'm sent, aleshores l'escola passa a ser un lloc dinàmic, un lloc meravellós al que la gent vol ser-hi, vol anar. Sabem que hi ha situacions difícils, a vegades hi ha famílies que no donen suport als infants, però en general, si anem amb una mentalitat de totes les possibilitats que tenim, que és precisament el que han fet les escoles que he posat d'exemple abans, és aleshores quan comença el procés de transformació. I dins d'aquest procés de transformació ens hem de tenir una mentalitat d'investigació, de fer preguntes, i em sembla que et prendré una mica com a exemple. Quines veus sentim i quines veus no sentim? El que sabem de la investigació és que les veus que no sentim normalment són veus que venen d'altres comunitats, d'altres països, infants que acaben d'arribar a l'aula. Aleshores ens hem de plantejar quines veus sentim. I els mestres també hem de plantejar-nos-ho quan pensem dels mestres. Quins mestres parlen, i a quins mestres escoltem?
La relació entre els infants i els mestres és fonamental. El que resulta més important a vegades pels infants i els joves a les escoles és la relació que tenen amb els mestres. Com veuen els mestres és una qüestió molt important. També la seguretat. Quan els joves mateixos fan la investigació, aquesta sensació de seguretat a nivell física i emocional és fonamental. Hi ha un estudi que ha fet un centre que ha descobert que la seguretat, que ha relacionat la seguretat que senten els alumnes amb els resultats en els seus resultats en matemàtiques. I quan em van dir que això passava, jo vaig pensar, és un resultat obvi, no? Però no, tenir un paper, tenir constància, va ser revelador per ell. Veure que els alumnes que se senten segurs a les escoles tenen millors notes en matemàtiques. Passo a la següent, que és lideratge. Però bé, passo al següent diapositiva. Estem acabant el llibre i quan el publiquem estic molt contenta de poder dir que serà un llibre gratuït. I és un llibre que tracta sobre el lideratge compassiu per la pertinença a les escoles. I és important que el lideratge tingui ganes de treballar-hi. Els líders, els directors de les escoles, les directores i els mestres són importants perquè és important que connectin, que tinguin compassió, que sigui coherent tota la feina. Passem ara a la diapositiva que vèiem abans del dibuix. Això és un dibuix que vaig obtenir en una investigació que vaig fer l'any passat i m'agrada moltíssim, perquè jo els vaig demanar als infants què vol dir sentir que pertanys a una escola, com et sents? I el que m'agrada és que aquesta nena, fixeu-vos en les mans, no? La felicitat que mostra aquest dibuix a través de les mans, els dits ben oberts. Se sent com plena, no?, d'aquesta felicitat de jo pertanyo aquí, jo pertanyo a aquesta escola. I realment m'agradaria que aquesta imatge, que és una de les meves preferides, fos la portada del llibre, però bé, ja veurem. La realitat és que això és una situació excepcional, però hauria de ser la norma, hauria de ser lo normal. Quan veiem algú que ha tingut una experiència dolenta a l'escola, que no té bones notes, que ho passa malament, ens hem de plantejar per què, perquè invertim molt en l'educació. Com pot ser que marxi una persona sentint-se així? Sí, aleshores el fàcil és potser respondre sí, és que ve d'una situació difícil i li costarà, però no hem de pensar que aquest sentiment de pertinença és el que volem i que és possible. De fet, aquest dibuix és d'una nena d'una escola, d'una zona molt empobrida, on la majoria d'infants no acaben anant a la universitat, però veiem aquí que la nena pot tocar la felicitat amb les mans i sabem que és possible aconseguir-ho. I sabem que aquest sentiment de pertinença funciona. Aleshores, per què no hi treballem si sabem que funciona? I també funciona per als adults. Per això el sindicat de mestres està tan content amb els resultats de la investigació, perquè aquest sentiment de pertinença és tan important pels mestres com pels infants. Si els mestres no senten que pertanyen a l'escola, segurament els infants no tindran aquest sentiment tampoc, ni les famílies. I si ells mateixos no se senten que pertanyen, com aleshores els nens se sentiran que pertanyen i encara amb més motiu com les famílies ho podran sentir.
I aquest sentiment de pertinença desenvolupa totes les habilitats socials, acadèmiques dels infants. Vivim en un món difícil i em sap greu quan sento, per exemple, un director mèdic que em va començar a parlar de com gestionar l'hivern que ve la Covid, no? I em desanima una mica. Però el nostre regal, el que sí que podem fer, sense tenir en compte el que pot passar, és oferir aquest sentiment de pertinença als nostres infants. I pot ser molt divertit. I crec que una mica de divertiment, una mica de diversió a tots ens falta en aquests temps que vivim. Moltíssimes gràcies a tots. Podria seguir parlant molta estona més, però realment espero que això sigui l'inici d'una col·laboració. La gent que ens veu des de YouTube, no dubteu en escriure-nos un correu. També tenen aquí en pantalla la meva direcció de correu electrònic. I cediré la paraula ara. So, yeah. Ara. Begoña, I think... Begoña, em sembla que ara estàs en silenci. Moltes gràcies, Catherine. Moltes gràcies, Manuela Mendoza, Catherine Relly, per aquesta sessió. Gràcies sobretot a tots els que ens heu acompanyat i heu compartit el vostre pensament. Hem pres nota del que heu escrit. Gràcies als traductors, a l'equip tècnic. Això no semblava fàcil, però ho heu fet molt fàcil. Avui hem compartit el significat de pertinença i ens hem compromès una mica més amb el valor que entre tots li podem donar, perquè no només hem de dir la paraula o les paraules importants, també ha de significar el mateix per tots. I ha de tenir valor, i aquest valor només el podem sustentar junts. Jo diria que la paraula junts va molt al costat de la paraula pertinença. És a dir, que o la construirem entre tots o no serà una realitat. I aquesta conversa, Mireia, continua, oi? Sí, i tant que continua, perquè el que volem fer és un agraïment molt especial als participants que heu estat aquí avui en el Zoom, que sou els participants de l'equip d'indagació Aprendre a l'Escola que Aprèn, que veieu el nostre logo aquí. Aquest equip d'indagació és un espai d'aprenentatge professional, de diàleg, sobretot, que ha nascut a partir de les inquietuds dels centres educatius que enguany esteu realitzant projectes d'oportunitats d'èxit educatiu a favor de l'alumnat, el POEF, i que esperem que podem ampliar, és a dir, que puguem sumar més participants d'altres centres educatius. Aquest equip ens tornarem a reunir, estarem segures que sabrem continuar aquesta conversa que hem iniciat avui amb la Catherine i la Manuela. Moltes gràcies a tothom, estigueu atents per continuar aquesta conversa i com tu dius, moltes gràcies a Catherine i Manuela. Thank you so much, Catherine. See you soon. Moltes gràcies, Catherine. Fins aviat. Només volia afegir un últim agraïment i a l'Eva, moltíssimes gràcies per estar al dia del PowerPoint. Crec que sí, que això és el començament, l'inici. Ja sé que estan fent molt bona feina, però per mi ha estat un plaer treballar amb vosaltres i espero que puguem connectar amb algunes de les escoles i poder-vos venir a visitar, no? Moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer. I amb tot el que està passant, és, sens dubte, una gran alegria poder treballar en aquestes coses i poder-vos mirar als ulls de certa manera i poder dir, podem canviar les coses, podem fer-ho millor. I quan tornin a les coses a la seva normalitat, no tenen per què tornar a ser com eren abans, podem millorar-les. Moltíssimes gràcies a tots.